Hola, bona nit a tothom. M'agradaria dir unes paraules. Veig que vostès han votat que no a la moció de Rosat, que no s'ha de Canal 9. Abans que res m'agradaria fer un xiu de resum de com han estat els fets. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va anunciar que l'ERO era nul i el mateix dia el president de la Generalitat apareix en roda de premsa per a dir textualment, bueno, jo ho vaig dir en castellà i ho vaig dir en valencià, si no us importa, que el tancament és innegociable, que la sentència fa inassolible mantenir la televisió valenciana. Com que la sentència fa inassolible mantenir el Canal 9? Anem a tornar a jugar al joc que hem viscut per les nostres possibilitats? Anem a fer això, de veritat. Hem sigut els valencians. Els valencians que ens a casa posen el Canal 9. És que han donat un deute de més de 1.000 milions d'euros en Radio Televisió Valenciana. Som nosaltres els que hem fet inassolible aquest deute. És una immoralitat que el Partit Popular, a nivell base, a nivell país, permet el genocidi cultural que suposarà que la televisió valenciana és immoral. I molt més immoral és que en aquest ajuntament se diga me sap molt mal. Pues si vos sap mal, senyors, a votar ja dic, jo soc del Partit Popular, però jo crec que això no s'ha fet bé. I com crec que això no s'ha fet bé, jo faig una moció des del meu poble dient que no me pareix bé el que s'ha fet. Ara, dugueu aquest tema al terreno de la demagògia. A més, barata. I diguem que sense televisió se pot viure, però sense educació ni sanitat, no. Per això també no. Quina educació? Ixa que teniu exiliada en barracons? Ixa educació? Parlem de sanitat? Anem a parlar de sanitat, anem a parlar de l'Hospital d'Alzira, de Dragados, de l'Ubasa, d'Adesla, de totes aquestes empreses afins al règim del Partit Popular que han mal fet la nostra sanitat, però bueno, no parlem només d'Alzira, parlem de Manises, tenim més apuntats, de Vinalopó, continuem, i sa sanitat, i sa mateixa sanitat. Aleshores, els diners que se podrien gastar per a salvar la televisió valenciana van a l'educació i sanitat, no? I els diners de la Vall del València Club de Futbol, on van anar a parar? I els de l'aeroport de Castelló, 136,8 milions d'euros, on aniran a parar? Perquè en aquestes noves mesures en favor dels serveis i de la ciutadania suposa que anem a deixar morir el València Club de Futbol i que anem a vendre l'aeroport de Castelló, no? Toca, no? Una per l'altra. Ja sé que vostè no pot respondre a aquestes preguntes. Queda clar. Igual que no respon a moltes que es fan en aquestes sessions plenàries. Perquè jo vinc a moltes, a les que puc. Però en aquest cas, la culpa no la té ni Corredor, ni Zapatero, ni els nacionalistes, ni els comunistes. Així tot el món sap qui té la culpa. Ara vostè pot argumentar, i suposa que ho farà, que aquest no és l'àmbit. Però jo sóc un veí de Sedaví. I jo, on vaig a veure morir la meva cadena pública és en Sedaví. Va ser en ma casa de Sedaví on no podem veure Canal 9. I com l'Ajuntament és la representació més propera que tinc com a ciutadà, jo t'arribo així. Perquè per a mi el silenci és còmplice. Per a mi ho és. Perquè no pot ser que vos sàpiga molt mal. Molt mal te sap trencar una sabata en el carrer. Això no sap mal. Això és una altra cosa. Això no és un constipat. Que mal me sap que este cap de setmana no vaig així. Este cap de setmana estic malalt, no vaig a poder veure l'alqueria blanca. Això no sap mal. Això és un assassinat cultural. Disculpeu, per favor. Per això nosaltres estem buit de dol. Pot ser que el dia de demà els valencians oblidem que teníem una televisió pública. Pot ser que oblidem el que és tindre una veu pública.
Però nosaltres creiem que és molt més fàcil que els valencians agafem consciència. Consciència per a saber el que està passant. I que els desvergonyits que ens han dut a aquesta situació se'n vagin. I perdoneu que ara faig una referència a la meva infància, però jo, fins que plegui el moment de que això passe, continuaré buscant les boles de drac per a poder ressuscitar la nostra televisió. Això no és un preu, això no és un dubte. Jo no tinc res que preguntar, jo no tinc res per renovar. Això és un no. I ho sento, veritat. Per això nosaltres voldríem fer un regal a la corporació per a que lo duben al puesto en el que han soterrat la nostra televisió. Sí, senyor. Muy bien.